rebé la taula d'Universitats per la República. El passat dijous 2 de novembre, 7 consellers de la Generalitat de Catalunya i el seu vicepresident van ser enviats a la presó per la justícia de l'Estat espanyol. L'únic delicte comès per aquests membres del legítim govern català és haver estat fidels a la voluntat del poble català proclamant la República Catalana. Aquest fet no és en cap cas un fet aïllat, sinó que es basa en una estratègia repressora e inequívoca de l'Estat espanyol contra les institucions i el poble de Catalunya. Altres exemples d'aquesta nula voluntat de resolució democràtica del conflicte han estat l'empresonament d'en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, o almenys de 1.000 ferits durant el referèndum de l'1 d'octubre. Davant d'aquesta situació, Universitats per la República ens sumem a la convocatòria de vaga general convocada per la Intersindical, amb el suport d'altres sindicats. A més, aquesta aturada de país convocada pels sindicats compta amb el suport de les dues principals entitats sobiranistes, l'Assemblea Nacional Catalana i Òmnium Cultural. Així, des d'Universitats per la República, cridem a tota la comunitat universitària a la vaga general i a participar en totes les mobilitzacions. Aquesta tarda a les 6, tothom a plaça. Que ens deixin en llibertat a tots els presos polítics catalans i es decreti una amnistia per tots ells. Que els cossos policials de l'Estat espanyol abandonin el territori català i es deixi sense efecte l'article 155 de la Constitució aplicat sobre Catalunya. Que s'apliquin els resultats del referèndum de l'1 d'octubre i, en conseqüència, es defensi i es faci efectiva la República Catalana.